Kròtec d'Otterdam a Nuxe, presó minera. Primera part. Una història de Sleipner Sorokselv. Capítol 3. Identificació de presoner. Codi 4852 11 00100. Feia gairebé mig segle que havia arribat a la planta 66 i seguia sobresortint per damunt de tots els presoners. Alguns dels que havien arribat amb ell ja eren morts, molts socarrats o asfixiats pels efluvis, alguns caiguts en enfrontaments amb altres presos. Una minoria no havien pogut resistir la duresa de la reclusió i les feines i, senzillament, havien mort. Els relleus arribaven sense treva. Havia sentit explicar que el gas era molt valuós, però escàs. També li havia arribat que, tractat amb altres elements, s'emprava per a la producció dels inhibidors emocionals que proporcionaven benestar i alleujaven les tensions quotidianes. No eren pocs els planetes que en feien ús, inclòs el seu. Podia comprendre la importància del producte, però cada rumor apuntava a una funció diferent. De fet, ningú no sabia exactament la utilitat d'aquell fluid. L'única forma de matar el temps era el treball, i ell s'ho prenia com si fos un repte que havia d'aconseguir. Un repte personal que el mantenia en el seu món privat, aliè a la supervivència forçada. De tant en tant, amb l'arribada de noves lleves de Reus, li calia apallissar-ne algun per mantenir un ordre que ell mateix s'havia marcat, en el qual s'alçava per damunt de la resta. En un parell d'ocasions, la demostració havia acabat amb la mort del contrincant. Els vigilants no interferien en aquelles batusses. Kròtec s'imaginava que ells també s'avorrien en aquell indret isolat i les seves maneres per adreçar conductes dels nouvinguts els distreien de la monotonia del centre. Només tractava amb Titsei, el qual el mantenia al corrent de totes les novetats rellevants que esdevenien a les instal·lacions, permès com li estava, per la seva utilitat i servei, de moure's per indrets vetats per a Kròtec. La informació que arreplegava vestia la seva idea de fugir del recinte, més tard o més d'hora, i li calia saber-ho tot. La unió amb Titsei, el qual protegia dels poca-soltes que l'havien perseguit durant anys i dels nous que ho intentaven en contemplar la nimietat de la seva figura, li servia per esvergir-se i no capficar-se en les rutines incommovibles de la presó. Era una simbiosi eficaç que, alhora, forjava un vincle estret entre ambdós. La jornada, en aparença una més, havia començat amb certes particularitats. En llevar-se s'havien trobat un dels presos ofegat en empassar-se la llengua. Abans d'encaminar-se a la galeria, n'havien retirat el cos i Kròtec havia observat la blavor en els llavis del desgraciat, però també s'havia fixat en les marques rogenques que li envoltaven el coll. El mort tenia el jaç a l'altra punta de la sala i ell no havia sentit cap soroll estrany durant la nit, però havia estat una estona xerrant amb Titsei i potser no s'havia adonat del que passava. Tant era.
ni tan sols hi havia parlat. Feia poc que aquell malaurat havia arribat i la cara de desesperació no li augurava una llarga estada. La rutina a la galeria de prospecció no variava mai. Els llums orgànics els esperaven. Els guàrdies els distribuïen al llarg dels murs i tot seguit s'escoltava el barrinar, cansat ja de bon començament, dels convictes desesperançats que omplien els túnels. A ell sempre el col·locaven a l'extrem interior de la fila, sol i més separat dels altres, per exigència de la seva envergadura imponent, atès que en 2 ocasions, des que havia arribat, en obrir una escletxa de gas s'havia precipitat contra els subjectes que tenia més a prop i els havia ferit, a un d'ells de forma letal. Absort en la tasca, s'inhibia de la situació, del lloc i de la llardosa vida que portava allà dins. Un brunzit el va aturar, però abans que tingués temps de reaccionar, es va trobar amb mig braç incrustat en el forat del mur, rostint-se per la corrosió del gas, malgrat l'activació criogènica. El seu cos actuava d'aturador mentre els auxiliars s'acostaven amb els cilindres per emmagatzemar el preuat fluid. Els seus aücs van omplir la galeria fent retronar les peixeres dels replanets. De lluny va veure com Titsei se'l mirava i corria cap a ell, però era interceptat pels vigilants que dispersaven el tumult ocasionat. Una setmana després de l'incident i de ser atès a la central, Krotek tornava a la sala comuna amb un braç robòtic, d'articulació silenciosa, llampant i enlluernador en la foscor, amb extremitats intercanviables. Una mà, una barrina, unes tenalles i encara més artefactes que, per ser un presoner, no li estaven autoritzats. Les llambregades dels companys es dividien entre enveja i por. Amb aquell aditament, la seva força era més imponent i es va fixar que, fins i tot alguns guardians, se'l miraven de lluny. Malgrat tot, la granota era prou descoratjadora com perquè ell no encetés una lluita que no podia guanyar. Estava segur, però, que arribaria el moment de propiciar la fugida. Es va cobrir l'articulació amb una funda aïllant per entrar a la mina. Es va incorporar a la feina com si res li importés. Era el que realitzava més prospeccions. Mai no estava cansat i no va sortir de la seva boca una queixa, en cap moment. Es va immergir en l'ambient fosc d'aleagradols de la galeria. En tornar al dormitori, alliberat de la granota adaptada a la seva nova morfologia i reposant sobre el jaç, esperava el menjar. Era l'únic àpat del dia i els reclosos estaven afamats. De fet, ell esperava Titsei. Per algun motiu que no acabava d'entendre, s'havia consolidat un vincle amb aquella mena de xanguet. No recordava tenir cap inclinació semblant des que, de menut, es va trobar un cànid de raça ignorada, esparracat i apallissat, que va prendre sota la seva protecció fins que l'animal va morir a mans del seu pare, al qual li servava una repulsió malaltissa. Recordar-ho sempre li dolia. Recordar el seu pare desenterrava els seus instints més cruels. Va sentir el xerric del carro de les minges i va veure Titsei empenyent-lo no sense esforç. Titsei va expressar alegria en tornar-lo a veure, rectificat amb la nova extremitat, i li va portar una ració extra de menjar. Quan el tenia a prop,
es va fixar en una marca rogenca al coll i una macadura al braç que no li recordava. Només havia estat fora 6 jornades, però sabia la classe de malparits que feien cap en aquelles instal·lacions i no dubtava que no havia estat casual. Titsey gairebé no podia empènyer el llarg carret articulat amb un braç. No li va dir res i ell no va preguntar. Es va limitar a seguir-lo mentre completava la distribució dels àpats. Crotac feia veure que menjava, assegut al jaç, però no apartava la vista del seu amic. En arribar a l'alçada del socarrat, va observar que aquest s'entretenia més que els altres amb Titsey i que li assenyalava el braç. L'homenet es va retirar tant com va poder, però no va impedir que un dels companys del cremat li fes la traveta i caigués a terra, afegint més dolor al membre lacerat. Crotac s'ho mirava de lluny, menjava en silenci i esperava. Titsey va recollir les safates, fins a arribar a la seva alçada i se'l va mirar. No és res, Crotac, aviat estaré en forma. Et crec, Titsey. Va sonar convincent. El va observar mentre desapareixia per la porta custodiada per guàrdies proveïts d'armes dissuasives. Els reclusos, cansats, cedien al son. A l'altre extrem del recinte podia identificar la remor d'uns cossos cardant, recurs habitual amb presoners de per vida. Aquells gemecs no anaven amb ell, però tenia present els oferiments de subjectes indefensos en alguns dels centres que havia estat i que cercaven la seva protecció. La resta dormia, tots menys ell. Amb la llum a mínims, va sentir com Titsey s'acomodava en la capçalera del llit. Quan va notar la respiració pausada del company, va saber que s'havia rendit a l'escudament i estava segur que durant les nits que ell havia estat al taller per reparar el seu braç, Titsey havia dormit sota el llit, amb un ull obert, arraulit al costat d'una de les potes de pedra del camastre. Es va alçar i amb passos sigil·losos es va acostar al llit del socarrat. Havien estat provant el seu robobraç al taller per tal que no grinyolés o frisés, i era tan silenciós com el pensament d'una mosca. El socarrat era un fatxenda convençut que es permetia dormir com un tronc. Va engrapar el coll del cremat com si agafés un plàtan madur, impedint-lo d'emetre cap soroll, cap grunyit. La força exercida per la nova extremitat, portada al límit, va esclafar els ossos de tal manera que Crotac li va separar el cap del cos. La ferum de sang li va arribar als narius i els ulls de la víctima, sota la pressió, van eixir de les òrbites. No em faria més de mal aquell malparit, es va dir. Sobretot, no faria mal a Titsey, no mentre ell ho pogués impedir. Va tornar al llit sense desvetllar cap imprudent que gosés demostrar la percepció de l'esdevingut ni alertar els vigilants. Titsey li havia comentat que de nit els carcellers es refiaven d'uns sensors de sons per detectar qualsevol anormalitat a la sala, i els seus passos cautelosos restaven emmascarats sota els roncs dels desgraciats que jeien per recuperar les malmeses forces. Aquell episodi va omplir les boques ocioses en despuntar el dia. Després la mina es va encarregar de copsar tota l'atenció dels presoners. Les rutines extractives i de supervivència emplenaven les feixugues jornades dels condemnats que Crotac contemplava desesperançats i rendits. Eren morts en vida, sense propòsit ni força. No com ell,
que esperava el moment adient per abandonar aquell antre demolidor d'esperits. Era un circuit que no canviava mai. De la mina a la sala, menjar i dormir, i altre cop a la mina. Aquesta seqüència només es veia alterada per alguna mort o algun incident a les galeries. Ell, però, s'havia refermat en la missió de protegir Titsei i això el distreia de la monotonia de la reclusió. La mina esmicolava voluntats. Immersos en la foscor trencada de la galeria, suraven les respiracions forçades, els gemecs de cansament o de dolor, els improperis esquitxats entre barrinadors i les imprecacions dels vigilants que recorrien el túnel incansables. De tant en tant, no gaire sovint, assistien a l'espectacle d'una crionització motivada per un atac de bogeria o per un escapament de gas que havia afectat de ple un dels obrers. Només Titsei, quan no ensumava les escletxes de les parets rocalloses, deambulava amb certa calma, repartint aigua als treballadors o subministrant una bocada d'oxigen a algun deixondit. Aquell dia, però, reservava una nova fita per a Cròtec. El barrinador que tenia al seu costat va començar a xisclar com si li hagués picat una bèstia, saltant i ajupint-se sense control. En acostar-se-li dos dels vigilants per aturar aquella follia i impedir un accident, l'obrer els va atacar amb la barrina, fent-los caure d'esquena, un sobre l'altre. El presoner anava a perforar el guàrdia que tenia just davant quan Cròtec el va engrapar per una cama, el va voleiar per sobre del seu cap i el va llançar galeria enllà, ja mort. En aquell moment, un petit forat al mur va alliberar un raig de fluid i Cròtec es va acostar abans que el gas no arribés als dos homes, encara caiguts. Amb la seva cama va aturar l'esclat corrosiu, impedint que perjudiqués el reguitzell d'auxiliars, zeladors i presos que s'havia concentrat al seu voltant. Tothom es preguntava per què no havia actuat l'inhibidor del vestit de l'atacant, però els auxiliars s'enduien l'embogit, amb l'espina dorsal partida, i els vigilants van demanar a Cròtec d'acompanyar-los. Heu escoltat el capítol 3 de la primera part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Cròtec d'Òtretam. Un relat d'Slengna Soroxalp.